Hola, sóc el senyor Miret. Bon dia. Hola, estimats seguidors. Hola a tothom, sóc el senyor Miret. Hola, sóc el senyor Miret i en aquest canal parlo de llibres. Sóc un home vell, una mica malcarat i a qui li agrada el vi, el rock, els horts i cuinar arrossos. Parlar de llibres en una sobretaula d'un bon arròs és una de les coses més magnífiques que hi ha. He vist que hi ha pocs booktubers en català. Per això vinc jo, a dir la meva. Una nova etapa al canal, sí, una nova etapa. He estat fent provatures l'últim any i mig. Aquesta etapa li he dit etapa beta, i tots els meus llibres anteriors porten la paraula beta al seu títol. Amb aquesta nova etapa vull fer-ho millor, amb més disciplina. Vull que sigui més directe, més entretingut, més dinàmic. Vale, ja està. Com serà el canal? Parlarem de dos tipus de llibres. Els llibres antics, que he decidit que són els d'abans de 1800, i els altres llibres, que són bàsicament els llibres que em donarà la gana de comentar perquè m'haurà donat la gana de llegir. Tindrem una disciplina amb els llibres antics. Cada últim diumenge de mes, el meu propòsit és publicar el comentari sobre un llibre antic. La resta, sobre els llibres que em doni la gana de comentar perquè m'hagi donat la gana de llegir, els publicaré, òbviament, quan em doni la gana. A part, tots els comentaris, els vídeos, aniran guiats per 5 preguntes que finalitzaran amb un acomiadament relacionat amb la realitat directa que vivim. I res més, espero, desitjo que tots els que vingueu aquí us entretingueu, gaudiu, i que espereu amb ànsia el proper vídeo del senyor Miret. I sobretot, recordeu, això és el senyor Miret recomana.